motiu més per demanar la dimissió d'aquest alcalde és que l'altre dia, el 27 d'octubre, quan es van concentrar, posteriorment vam fer un mural aquí a la Rambla Vella i un altre mural a la Baixada de la Misericòrdia demanant la llibertat de les preses polítiques catalanes i d'arreu de l'Estat, evidentment, i no va durar ni 10 hores. Hi ha pintades, moltes, per Tarragona, que les podem veure dia rere dia, que no hi posa res, no tenen cap mena de discurs ni contingut, gent que firma el seu nom, el que sigui, que duren mesos, i encara hi són. I anys, com diuen per aquí. Aquestes no van durar ni 12 hores. Avui hi tornem. Quan s'acabi, tornarem. Anirem al carrer Cavallers i farem un mural amb aquest muro d'aquella casa que va caure segurament com jo per la vergonya d'aquest ajuntament. Seguim. El senyor Rajoy, aquest feixista que com hi han dit, corrupte, de guant blanc, lladre, que ens governa a l'Estat i ara aquí també per imposició, va dir que aplicaven l'article per tornar a una suposada normalitat política. I ho hem de denunciar, perquè no entenc a què ni entenem a què s'estava referint. Normalitat què vol dir? Ens han confiscat papeletes, han entrat a diaris, a seus de partits polítics, han registrat, ens han registrat quan anàvem pel carrer en cartellà, ens han pres els cartells, ens han pres enganxines, etc. Normalitat, quina normalitat? Ens han prohibit actes, no només aquí, sinó a la resta de l'Estat espanyol. Això és normalitat? Algú li sembla normal que passi això? Ens han requisat les urnes, ens van tancar els col·legis electorals. Això a algú li sembla normal? Ens van enviar 10.000 policies que encara estan aquí i que els van veure durant la campanya electoral, però especialment l'1 d'octubre. Els van veure en tota la seva brutalitat. Van agredir a més d'un centenar, d'800 persones. A algú li sembla que això és normalitat? A quina normalitat vol tornar aquest home? Ens han aplicat el 155, han intervingut tota la Generalitat, han destituït a consellers, ens han assaltat la policia i la controlen ells des de Madrid. Això és normalitat? A quina normalitat vol tornar aquest home? Ens han convocat unes eleccions que ho tinguem clar, fem el que fem. Són colonials, són imposades, no són les eleccions que volíem. Ja veurem què farem de les eleccions. La majoria de gent està dient de presentar-nos-hi. És un debat que hem de tenir. Segurament sí que ho farem, però són imposades i són colonials. I dient mentides cada dia. Inclús un ministre, un polític de Ciutadans, va dir a l'Estat espanyol que també havia de trucar la premsa estrangera perquè digués les mateixes mentides que aquí s'estan dient. Això és normalitat? Aquesta és la normalitat que vol imposar el govern del PP de la mà de Ciutadans i el PSOE? I per acabar, mig govern a la presó, els Jordis a la presó, mig govern a l'exili. Això no té ni cap ni peus i no és normalitat. I des d'aquí hem de fer una crida, i el més important, a totes les persones de l'Estat espanyol que estiguin per la llibertat dels pobles, per la democràcia, per la llibertat d'expressió, pels drets socials i nacionals de les ciutadanes, a totes aquestes que paralitzin també l'Estat, que surtin als carrers, que no facin cas a les cúpules dels seus partits que ja estan pensant en clau electoral i que únicament tenen l'objectiu d'esclafar la poca autonomia que ens queda. Espanyols i espanyoles, basques i bascos, castellanes, andaluses, gallegues, sortiu als carrers, pareu aquest Estat, és l'única forma de tirar enrere, perquè això ens afecta a totes. La resposta ha de ser internacionalista i de la mateixa forma que nosaltres
internacionalisme i que també ocupeu els carrers que també són vostres i no dels descendents de Fraga, que deia que les calles eren sulles. Sortiu als carrers, aquí, nosaltres, els i les catalanes, les que fem coses, recuperem l'esperit de l'1 d'octubre i del 3 d'octubre, recuperem la consigna, els carrers seran sempre nostres, perquè sempre que hem estat als carrers hem aconseguit allò que ens hem proposat. El govern fa la seva feina, però nosaltres ens toca estar als carrers, que seran sempre nostres, perquè és des dels carrers, des de la transparència, des de l'assemblearisme, des dels comitès en defensa del referèndum i la resta d'entitats i plataformes sobiranistes que aconseguirem aturar aquest estat feixista i aconseguirem fer efectiva